Hola a tothom, sóc en Jordi Casas i avui us parlo des de la zona de la Santa Baume, a França, molt a prop de Marsella. He vingut fins aquí perquè, segons la llegenda, aquí és on va passar els seus últims anys de vida, doncs Maria Magdalena. Si ens remuntem a la història, després de la crucifixió de Jesús, tota la gent que l'acompanyava doncs, van ser perseguits pels romans i diu la llegenda que doncs, Maria Magdalena, Maria Jacobea i Maria Salomé, amb Sara i altra gent, van ser posats en un vaixell i van ser deixats a la deriva. I diu la llegenda que, doncs, guiats per uns àngels, aquest vaixell va aconseguir arribar a un poble que està molt a prop d'aquí, que es diu Santes Maries de la Mar, a la zona costera, doncs, on van arribar en aquesta terra, en aquesta Gàlia. En aquest poble, Santes Maries de la Mar, hi ha una església imponent, fortificada, en el qual ret culte doncs, a Maria Jacobea i Maria Salomé, i a Sara també, la Verge Negra, en el qual molts gitanos van anar allà, que és la seva patrona, no? Doncs a retre-li culte. Doncs bé, Maria Magdalena hauria vingut cap a aquesta zona d'aquí, està a uns 150 quilòmetres, que es coneix com la Santa Baume. És un massís imponent de pedra, d'uns 11 quilòmetres de llarg, a uns 1.100 metres d'alçada, i aquí hi ha una gruta, hi ha una bauma, que per això es coneix com la Santa Baume, on es diu que aquí és on ella hauria estat vivint doncs, tots aquests anys i acabaria la seva vida. Al final, quan se li apropa el moment de la mort, doncs Sant Maximín la treu d'aquí i la porta fins a un poble, que ara és Sant Maximín, aquí a la vora, on és enterrada. Anys després, el Carles II d'Anjou, en un somni, rep un missatge de Maria Magdalena que vingués a excavar en aquesta zona de Sant Maximín on trobaria les seves restes. Així és, ve cap aquí, fa l'excavació, troba les restes i s'obre en aquest lloc i construeix aquesta basílica de Sant Maximín, Santa Baume, en el qual hi ha una cripta i en aquesta cripta es poden visitar les relíquies de Maria Magdalena. Però bé, a part de la història, que cadascú sabrà què li ressona i què no, què n'agafa i què no, això és molt personal i intransferible, com sempre dic, lo important és el missatge que Maria Magdalena en aquell moment va aconseguir escampar en aquesta zona d'aquí de la Gàlia. Fixeu-vos, Maria Magdalena va ser la deixebla preferida de Jesús. De fet, va estar casada amb Jesús. En aquella època, els rabins, com era el mestre Jesús, doncs es casaven, no hi havia cap inconvenient ni cap problema. Es diu que l'episodi de les bodes de Canà, doncs, precisament és el casament entre Jesús i Maria Magdalena. Però bé, com dic, a part d'això, que cadascú n'agafarà el que voldrà, el que sí és important de posar en valor és, fixeu-vos, una dona en aquell moment, en el segle I, quan no era ben vist que tinguessin protagonisme, ella era la deixebla preferida de Jesús. Estava en el cercle més íntim. Rebia unes ensenyances que molts altres deixebles homes no van rebre. Va ser l'alumne avantatjada de Jesús per aquesta proximitat i per aquesta confiança. I ella, crec, i molta gent diu, que representa aquesta part femenina d'aquesta consciència crística. Aquests valors de l'amor, la proximitat, la tendresa, la senzillesa, la humilitat, des d'un punt de vista femení, des d'aquesta energia femenina, que tan important és avui dia que integrem aquestes dues energies, la masculina i la femenina. Per tant, Maria Magdalena ja va ser una de les pioneres en aquest sentit. Quan ell va venir en aquesta zona, és una zona que té un bosc imponent, molt tranquil, que quan hi entres ja notes que canvia, que tot es ralentitza, que hi ha una pau que t'envaeix, una sensació de tendresa o de calidesa, a part de que faci fred. Doncs aquesta zona propicia molt sentir aquesta energia i és on Maria Magdalena va estar. Ella tenia molta comunió amb la natura, estava molt vinculada amb aquesta natura, amb aquesta senzillesa, amb aquesta proximitat. Es diu que feia olis essencials per curar la gent, per acompanyar la gent. I fixeu-vos que a dia d'avui, per exemple, en les cures egípcies sènies, encara fem servir olis sacralitzats, com en aquell moment Maria Magdalena ja feia. Per tant, com dic, és tornar a aquesta senzillesa, tornar a aquesta essència. I en el cas de Maria Magdalena, des de la banda d'aquesta energia amorosa, aquesta energia femenina, que tantes vegades necessita aquest món, aquesta visió i aquest sentir des d'aquest cor.
De fet, una de les metàfores, unes comparatives que he trobat en algun dels materials de Maria Magdalena és que Sant Pere seria l'església de pedra i Maria Magdalena seria l'església del cor, no? I de l'ànima, més aquesta essència, aquest origen. De fet, es diu que a Pere no li agradava gens que Maria Magdalena estigués en el nucli dels deixebles i que algun impropici li havia deixat anar. Com dic, va ser una dona molt valenta en el seu moment de dir no, jo estic aquí, no? Jo tinc aquestes ensenyances i jo les continuaré divulgant, no? Per tothom que pugui tenir accés a elles. Doncs una mica aquesta és l'essència de Maria Magdalena, que es pot viure aquí, que es pot sentir aquí, i doncs més que mai a dia d'avui ella representa això, aquesta senzillesa i aquests valors d'humilitat. De fet, aquí en aquesta zona de França, més cap a el que és la Catalunya Nord, anys després, segles després, els càtars també van recuperar aquesta senzillesa, aquesta essència, aquesta presència. Per ells, Maria Magdalena també era molt important com a figura d'aquesta tendresa i d'aquesta senzillesa i d'aquesta proximitat. I doncs és uns valors que a dia d'avui ens arriben d'aquesta connexió directa, d'aquest sentir, d'aquesta presència, doncs sense haver de passar per intermediaris, tornar a lo que són les essències, tornar a lo que són les essències de les ensenyances de Jesús. I Maria Magdalena aquí va tenir-hi un paper molt important. Doncs bé, us recomano que si us interessa la figura de Maria Magdalena o sentiu la seva energia, doncs vingueu en aquesta zona d'aquí, percebeu en aquest ambient aquesta tendresa, aquest amor, aquesta proximitat que us serà beneficiosa, crec jo, si us ve de gust, passeu per aquesta zona i ho sentireu. Com sempre, gràcies pel vostre temps i fins una propera entrega d'aquests materials de consciència crística i sempre recordeu això, tornant a la senzillesa, tornant a la humilitat, tornant a la presència, tornant a les coses simples, que són les que ens permeten, sense gaires complicacions, avançar. Gràcies pel vostre temps i fins una propera entrega.